Benvinguts i benvingudes al concert de cloenda del projecte educatiu Escola Canta, una iniciativa que va néixer 2017-2018 i que, malauradament, es va veure interrompuda per la pandèmia. L'any passat fórem el primer poble de la comarca que organitzava este acte a nivell municipal. I avui, en 2023, no hem volgut perdre l'oportunitat d'acollir-lo novament. Així que és un goig poder veure en esta esplanada de l'ermita tanta gent reunida. En el concert s'interpretarà la cantata La missió de Robi, de la qual és autor el director i compositor Marcel Ortega i Martí. La lletra de l'obra és de la professora i escriptora Isabel Marín Rollo, una obra que inclou 6 cançons i que combina música, cant coral, moviment coreogràfic i escenes teatrals al voltant d'una temàtica molt actual com és la diversitat, la convivència i la cooperació, entre altres. Avui culmina un procés que es va iniciar fa mesos en la jornada formativa que el CEFIRE artístico-expressiu va fer per posar a l'abast del professorat els materials didàctics del projecte. Després, l'alumnat i el professorat han assajat als centres educatius la cantata i avui la comparteixen amb tots nosaltres en format de concert. Així les coses, és de justícia reconèixer el treball immens que ha fet el professorat de les escoles participants, en concret a Agustí Romaguera Meseguer del Col·legi Mare de Déu de Vallibana, Josep Grau López, del Col·legi Sant Cristòfol Màrtir, Andrea Teruel Martínez del Col·legi Príncipe d'Espanya, Miguel Albenca Palomar de la nostra escola comarcal, Cristina Lucas Boix i Laura Vila Pérez del Col·legi Sant Ignasi de Loyola, i Ramon Aulló Hermano del Col·legi Luis Braille de València. També, com no, donar les gràcies pel treball a Jessica Fortuny, al front de l'Escola Municipal del Teatre i al seu alumnat encarregat de la interpretació escènica. I, evidentment, agrair a la resta de professorat la seva implicació en este projecte. Gràcies i mil gràcies a l'alumnat de tercer, quart, cinquè i sisè de primària dels centres participants pel seu treball i afany constant de superació, que són els protagonistes principals d'avui. Moltíssimes gràcies per tot això realitat. Una de les virtuts de l'Escola Canta és el seu caràcter cooperatiu i este projecte educatiu no seria possible sense la participació de les bandes de música. En el nostre cas, per fer realitat la cantata, comptem amb la col·laboració de la Societat Artístico-Musical al front del seu director, Víctor Soria Urios, que li agraeix sincerament la seva participació. I ara, benvolgut públic, una vegada fetes les presentacions, és l'hora de donar inici al concert.
rebent, com no, a tots els artistes amb un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Filla, nombres? De la ciudad del Petit Príncipe. Avui m'ha ensenyat a dibuixar. Mira que dibuixé fet un paper de veritat. A veure si saps què és. Home, pues pareix un burret dins una serp. Ostres, com has sabut? A veure, dues orelles, un elefant no podia ser. Els cibres són molt llistos, Robi. Hola. Hola, Blas. Hola, mare. Hola, filla. Ja has tornat a casa del Petit Príncipe. Ja has fet un dibuix d'un burret com el germà serp. Che, com has sabut? Doncs ho he sabut perquè conec el teu amic. I además sé que t'encanten els animals. I que la teva mare és una extraterrestre molt llesta i molt avispada. És més llesta que el pare, que és un cibor. Para el carro, que això no és una competició, xiqueta. I això què usa la mà, Blas? Això? Això... és una carta. Del planeta Terra! Encara no tens en aquest sistema tan primitiu. Puc asseure per darrere, per favor?
s'encarregarà d'aquest coliver del meu poble preferit. És clar que no, perquè és una cosa molt important. Els porrits som. Robin, la boca! Saps que aquesta és una paraula molt lletja i no la tenim que dir mai. Ho sé, perdó. És que no entenc per què així, a la regió dels asteroides, no hi ha papers ni coses d'eixes. De tant en tant també escriuria a mà. A veure, voleu saber lo que hi una carta, sí o no? Los terrícolas cuando revelen cartas de papel casi siempre son factures. Que poc romàntic eres, Tomàs. Res de factures. És una carta per al Robin. Oh! Una carta? Dis-ho ja, mare! Què diu la carta? Diu que vas anar al planeta Terra i vas a veure animalets i tot allò que vols fer. I també per veure arbres, que sols he vist un baobab dibuixat que... Però, mare... Sí, és això que penses. Vas anar a una escola terrícola, a un poble molt bonic anomenat Benifasol. ¡Qué bé! ¿No sé qué bonies? ¿Tindràs amics terrícoles? I tindré llibretes de paper, llapis, colors... Sí? Clar que sí, tirarem la casa per la finestra. A veure, tampoc cal exagerar que per aprendre ja que tiene ganes i això ni es compra ni es ven. Que bé! El teclat el tinc dominat. Però és que tinc tantes ganes també d'escriure a mà. Penseu que els xiquets i xiquetes terrícoles també porten un teclat incorporat, com jo, i mares i padres extraterrestres. I si vols, com seran les mares i les pares terrícoles? Ni idea. Hi haurà de tot, no, Blancs? De tot. Extraterrestres, terrícoles, benifasolís, benifasolans, benifasolers... O sigui, que no sé, perquè jo anava a l'escola en el planeta, i en el planeta tots eren extraterrestres, normals i corrents. Al meu país, Texas, hi havia gent de tota classe. Sí, jo era un insíbor, i a tots els encantava la meva cama Terminator. Més inclús que el meu braç de Lego. Puc anar soles a l'escola? Em puc teletransportar, ja ho sabeu. Sí, però és que, a veure, mira, els xiquets allà a l'escola van en bus i els que poden els porten en cotxe. A tu jo et pot dur en el coet motor, en el xicotet de 9 lletres. A veure, els que poden van caminant. Jo crec que podria anar sola, Blancs. No compré sobre cuidar-la. Estàs segur? No és encara molt petita? Per fa, deixem anar soles. Que ja farà de que se la bateria solar. Està bé, però... Ai, que guai, que guai. Però no t'entretingues agafant coses de l'art. Ara mateix anirà per el kit de l'aeroport.
missió? Sí, tots els terrícoles que venen així és perquè tenen una missió especial. Aleshores, que he de tindre una missió terrícola, no? Així m'ha pillat, Thomas. Pot ser, però... és fatal, has d'anar-te. A més, tranquil·la, que tot no és el temps. Va, tu t'has de quitar de ropa. Ara li ho Soc pregunte. impacient perquè els contes tot quan tornes a l'escola. Ara, me'n vaig ja. Vale, besets. Adéu. Adéu. Teletransport al planeta Terra. Coordenades? Comunitat Valenciana, Escola de Benifassor. Informació bàsica? Assolellat, 22 graus centígrads. Bet, arribada en 3, 2, 1... Sí, ja? Se me ha enganchado. Bon dia. Bon dia, ets Rob Reiter, K34, de veritat? Sí, jo soc el Robi. Benvinguda a l'escola, xics. Saludeu a Robi en el seu primer dia. Hola, jo soc Tònic, som molt bo amb el baló, faig TikToks molt guapos, vull ser youtuber i soc el millor. A mi em diuen Laia, m'agrada anar a la bici i sé tocar el piano. Vull ser exploradora. Però ahir vas dir que volies ser música. Doncs ser exploradora. I tu, Robi, no es contes res del joc on vens i coses sobre tu? A mi em diuen Rob Reiter perquè m'agrada molt escriure. Quasi sempre ho faig amb el teclat que he que incorporar. Per això m'agrada utilitzar llapis i paper. Tinc l'oïda ultrasònica i visió nocturna. Soc veïna del Petit Príncep. Ma mare és una extraterrestre i mon pare un cibor. Per això soc així i tinc aquests accessoris. Molt bé, Robi, pots sentar-te. Xics, anem a continuar amb la lliçó dels arbres mediterranis. Per favor, aneu a obrir els llibres. Ala, quin llibre més bonic, quants colors! Però tia, tu no havies vist mai en ta vida un llibre? No, mai, i és una passada. I tant, als meus pares els veuries bé. ¿De on és esta chavala? ¿De Friquilandia? No, de l'asteroide B6 o 4. Però tu l'has vist bé, té un teclat incorporat al braç. Jo voldré fer amb ella els treballs a Word. Serà superboi? Sí, és boi. Però també m'agrada escriure amb una llibreta. Saps, a l'asteroide no hi ha res d'això. Vull ser escriptora a mà. Jo ecologista, saps? Es pot ser més d'una cosa. Per exemple, exploradora de la selva i ecologista. O també m'agradaria ser astronauta i anar a visitar-te. Saps què molaria? Tindre una pistola de mega d'un teclat. Preferís les paraules que puc fer amb el teclat que les pistoles, Toni. Aleshores, eres pacifista com jo? No havia pensat mai, Laia, però sí. Robi, has de fer a tu. A veure... Patsa, però que ràpida eres! A nosaltres ens va costar molt de fer. Quin teure tan graciós tens! Xics, podeu eixir al pati. Hola, Amanda. Què vol dir? Que tens vida ultrasònica? Doncs que puc escoltar freqüències molt baixes. M'he quedat com fava. O sigui, que encara que parleu molt baix, vos puc sentir. Una cosa, Laia, jo pensava que els patis terrícoles jugàveu al Sambori. Que bona idea, xics, juguem al Sambori? Sí. No penses que m'hem passat això que eres una amiga d'un precipitori? I això me recorda algo de la Pau.
convidaré a la meva festa. És una presumida, verda i mentidera. No la penso convidar. Soc verda, sí, o sé, el que no soc és mentidera. Com m'has pogut escoltar? Tinc bona oïda, oscoritos som. Què m'has dit, Robi? M'has insultat? Exactament, és una paraulota sideral, ho sé. Ja no eres la meva amiga, pes-te'n! No t'invitaré a la meva festa! La nostra filla estarà a punt d'arribar a l'asteroide. Estic impacient. Que nervis. Que sí que passem ja, eh? Ai, Rubi, ja estàs així. Que has tornat. Que no va anar al pla terra, tot bé? L'Eia m'ha regalat aquesta selleta de paper i diu que vol ser astronauta per anar a veure'm, ja no vol ser exploradora. Pareix un paralet. Que bonic. Ai, hem jugat a Sant Bori. Que guai. Tots bé, doncs, Tesma? Avui tenim això que t'agrada tant. Ara vull repassar el que m'he estudiat avui. Aleshores, no necessites ajuda? No, pare, gràcies. Bona nit. No vols contar-nos res més del que ha passat a l'escola? Tot bé, segur. Bona nit. Bueno, bona nit. Jo crec que s'oculta alguna cosa. Me l'ha vist bé? Que no, que s'oculta alguna cosa.
alguna cosa que no s'ha dit? Sí. Tu creus que hauríem d'haver dit que ho sabem tot? No, què dius, Fran? Ho saps? No em digues que has utilitzat l'oïda ultrasònica que travessa l'atmosfera terrestre. És que estava molt preocupada. Que això no es pot fer! Però dime, què t'ha dit? S'han ficat en el seu color. I ella què ha fet? Ha dit aquesta paraula tan lletja. No ho diguis. Però, i si sí que se l'havia buscat? Ha de ficar-se en la meva filla el primer dia. Tomàs, Ho sé, però... No sé, és que Robin no es mereix que li facin aquestes coses. no, ni ella ni ningú, però la nostra filla és molt llesta i sabrà espavilar-se ella soles. Segur que sí. Mira, ara dormim. I demà al matí, en un bon nit i xuli, parlem amb ella. Li tenim que fer saber que és genial. I que els colors no importen. I que té un munt d'aparells bois. I valors. I que la volem. I que quan els seus companys la coneguen també la voldran. De secció especial. Especial, Sideral. deliciós. Bon dia, Robi! Què passa? Quins són? Tens escola? És veritat. Robi, hem de dir-te una cosa. Encara faran arribar tard, que pesats. L'hem escoltat. L'oïda ultrasònica té els seus inconvenients. Sabem tot el que va passar ahir. No em volem perquè sóc verda. No, no és això, Robi, escolta'ns. Puc no anar a l'escola terrícola mai més? No et pots rendir-te tan prompte. Em vale ensenyar que he de saber perdre. Sí, que has de saber perdre, no rendir-te. Són coses molt diferents. Escolta'ns. Vinga, va, què voleu dir-me? Es
amics, he dut aquesta vidriola perquè dins d'ella fiqueu problemes per a solucionar la contaminació i el medi ambient. Ja sabeu el meu lema, caps nous, idees noves. Per lo que podeu ficar tants papers com vulgueu. Fins que es plene, clar. I ara anem a continuar amb la lliçó dels arbres i la contaminació. Mira ella, un baobab. Ai, me encanta. Mira, Ruby, tota esta brutícia la fem els humans. Això em fa pensar en la cantata El cor de la terra. Que bonic va ser. I tant. I la marca de secret de la felicitat la fa de l'ecologista com tu i com Roxy i els seus amics i com tots nosaltres. Tu creus que som ecologista? La contaminació posa trista, perquè em faig dels circuits. Avui és la meva festa. Sí? Hi haurà globus i tatuatges? Sí, de tot. Només per a les homes, clar. Robi, et passa alguna cosa? Os porrituts són bé. Laia, eixa boca! Que ràpid que apenes en les coses. No pots tornar a casa així. Què li ha passat? He de trucar a casa, si no pot transportar-se. Pot vindre a la meva casa. Ma mare no passarà cap problema i a casa la cridarem. És una bona idea. Vaig enviar un missatge als meus pares. Ja estan avisats. Per què li haurà passat això? Crec que ho sé. Ah, sí? I ha afectat veure com estan de bruts els boscos. El seu asteroide és molt net, és ecologista. Ah, Laia, podria ser una molt bona psicòloga. Sí? Ho pensaré. Vaig a dur-la a casa. Ma mare estarà esperant-me. Corregueu, que així està el meu avi. Tots em porta a la meva festa. Ho sent, però tots som tots. I a ella no l'has convidat. Si ella no va, jo tampoc. Vaig a dur-la a la meva casa, que ma mare estarà esperant-me. Agafa la vidriola. Toni, vine, que vull parlar amb tu un momentet. Tu vis amb l'avi Pau, no? I l'avi Pau què et diu? Que no me espera tú, no el vivo esperando. Entonces, a partir d'ara, tens que fixar-te les coses que te ressemblen al Robi. Per exemple, el vostre nom, Toni i Robi. L'únic que canvia són les consonants. Teniu les mateixes vocals? Sí? Les vocals? Sí. Per això, a partir d'ara, en volta de fixar-te en el que et diferencia d'ell, fixa't en el que et pareixes. Vinga, anem. És que sí. Robi segueix sense reaccionar. Què podem fer fins a animar-lo fins que arriben els seus pares? Robi s'ha desconnectat, perquè no pot suportar la brutícia del medi ambient. Provem a fer un mogolló de missatges per a que entre tots deixem de perdre el planeta Terra. Idea guai! Ecologista, fem missatges! Sí? Què fas tu així? Seguís desconectada, voy Sí, encara estic. a dir una cosa. Sí, encara estic igual. Robi, he fet esta senyeta de paper per a tu. Sé que t'agraden. Quan pares vindré, pensava que... En especial, seria com no. Dice que lo que me hace la mesa y el agua. Y la voy a ir. Tengo las matices buscando, la voy a ir. Robi, Dios. Està despertant-se! Robi està bé! Sí, amics!
He de tornar a casa. Deben estar preocupats. Estos pares estan avisats. Estem a casa. Hem escrit mogolló de papers per a que entre tots deixem d'embrutar el planeta Terra per a que quan ens despertes estigues contenta. De veres? Gràcies! Només falten els teus paperets. Tinc molts de que vull escriure. La pintura està plena! Robi, he dut el pastís d'aniversari i els globus per a fer la festa així. I així tens la invitació de la... Aleshores, som amics, Toni? Sí, amics! Hola! És la meva primera festa d'aniversari! Aniversari feliç! Aniversari feliç! Li desitgen a Toni! Aniversari feliç! Ai, sabeu una cosa? He descobert quina és la meva afició. Moltes felicitats! Calla un moment! Si aquí m'escolteu, és important! He descobert quina és la meva afició, terrícola. Podeu saber-la? Sí! És clar que sí! Lance, Thomas, Robi, has esperat tu. Pare! Esteu venint? Una avaria? Heu tingut una avaria? Que us porta el petit príncep! Genial, que vinga a la festa si vol. Sabeu què? Mentre estava desconnectada, he sabut quina és la meva missió terrícola. Ara entenc què em diu. L'escola és més que un llapis i un paper. És un lloc on fer amics, on conviure i compartir. El temps que dediqueu és el que fa tan especial. I la meva missió terrícola és fer una millor versió de mi mateixa. Ara, a part de ser escriptora, vull ser pacifista i ecologista. Un beset! És genial! És genial! Sideral! Sensacional! Jo tinc pirulí! És la teva missió terrícola!
tots i totes vos ha agradat? Públic? De veres, enhorabona a tots i a totes, i com que ho hem fet tan rebé, volem donar un detall a cada escola per la seva participació. Així que demanem la presència de la nostra alcaldessa, Concha García, per a fer entrega d'un detallet a cada escola. I Belén, la regidora d'Educació. En primer lloc, per favor, representants de Sant Ignasi. El professorat em diuen, i la directora, clar. Per favor, xiquets i xiquetes, sense votar, tranquil·litat. Continuem amb Sant Cristòfor. Mare de Déu de Vallivana. Sense votar, aplaudim però sense votar, que en són molts.